Com serà la novia? Madame Adrien, la dona de tant les peces no es deixa veure els clients. Serà rosa? Bruna? Només sé que té la talla 48. Està mal fet. Sense dormir trigaré unes 36 hores. El taller diré 42. Estimava el seu ofici per moltes raons, però sobretot perquè li permetia d'entreveure un univers de luxe i perquè mentre les mans li feien la feina soles podia somiar. Per això preferia treballar a casa i de nit. Quan arribava del taller, feina nova, desfeia el paquet a poc i acariciava les sedes i les randes. Si una veïna pujava a mirar aquests treballs dedicats, els ensenyava amb orgull, com si les musselines i el crespons fossin per ella. Els blaus i les roses i algun lila, de tant en tant, li endolcien el cor de fadrinar de cansada. D'aquí 3 o 4 anys m'establiré. A de fora posaré una placa de llautó. Maria Lluïsa, modista de blanc. Al taller es moriran d'enveja, sobretot Adrien. Els clars deurien morir aviat. Està igual que fa 15 dies, amb els cabells blancs, els ulls ardents, inquiets, les gates begudes, vibrant amb el tremolor gairebé imperceptible dintre de la vella sotana tacada. El primer dia que va anar a vetllar-lo a la clínica, sentí 2 infermeres que xiuxiuejaven. És la cosina del capellà. Feia ser nit que dormia malament. Ser nit que el vetjava mig asseguda, mig estirada en la butaca. Quan el metge li digué que hauria d'anar a una clínica, el seu cosí l'havia fet avisar. Posaré 100.000 francs en nou teu perquè si estic malament molt de temps necessitaràs diners. Les operacions són cares i voldria que tu t'encarreguessis de tot. Si em passa alguna cosa, ja saps que tot el que tinc és per a tu. Ella havia amagat als altres parents que estigués malalt. No fos cas que a darrera hora, en un moment de feblesa, oblidés antigues baralles i digués alguna cosa. L'havia vetllat sola i aquesta nit també l'hauria passat asseguda a la butaca, al calçat del seu llit, si al taller no li haguessin encarregat aquella feina urgent. Ell l'havia rebuda com cada nit, amb un somriure extenuat. Sort tinc de tu, Maria Lluïsa. I ara ella escrutaria, com a cada nit, aquell rostre de color de cera tancat d'ombres vagues, amb tota la vida flamejant als ulls. No es podia distreure perquè una mala tisorada era irremeiable. Adrien li revisava la feina meticulosament. No se li escapava res, ni una costura una mica torta, ni uns punts massa llargs. Maria Lluïsa, aquestes tabelles no m'agraden. Tenia un ull desviat i per mirar la feina s'havia de posar la roba ran de nas, però semblava que el diable li hagués concedit una mena de doble vista miraculosa. Aquell hivern havia anat totes les tardes a treballar al taller per estalviar-se d'encendre foc a casa. Un dia havia arribat una mica tard. Parlava amb ella, s'aturà al replà de l'escala i escoltà. Era la veu de la planxadora, Madame Durand, una dona d'edat, pàl·lida i alta, que vivia en un estat d'irritació permanent. Quan sortia de la clínica, ell era amb mi. Hi haurà una minyona i molts aparells mèdics, amb una sonda per orinar, un sant home
que es passaria tot el dia resant i esperant la seva mort. Havia acabat de cosir una altra flor. S'havia anat fent vella així, colgada damunt de la feina. Recordo quan era petit que me'n demanava si volia anar a cercar granotes amb ell. Si els seus pares no l'haguessin fet estudiar per capellà, potser s'hauria casat amb mi. Però llavors ell era el fill de la germana més pobra i encara no havia heredat de l'oncle de Dakar. No t'espanti, picarol! No t'espanti, picarol! Aquestes condicions em costaven molt doblers, favors i esforç per assolir-les. Sí, els remeis són cars. La clínica, el metge i ara els remeis. Què quedaran dels 100.000 francs? Potser amb una operació no és prou. Podria no quedar gaire bé i tenir que repetir-la. I si encara a l'últim deixi els doblers als altres parents, quina truita. Podria... sí, aleshores tot aniria llis. Augmentar la dosis a poc. 25, 30, 35 gotes, en 2 mesos tot tindria que acabar. Llavors podria tenir el meu pis, en una plaça principal, tenir el meu propi taller, en les obreres del taller d'ara, fer viatges a París cada any. Sí, podria anar a la farmàcia, comprar medicament i abans d'anar-me, innocentment, demanar si el medicament és perillós. Ell me podria contestar que sí, que té que ser 20 gotes justes. Claro que, nena.